una reunión entre empresarios, entre emprendedores, entre autónomos, darnos a conocer entre nosotros, relacionarnos de una forma amena, dinámica, ¿no? Y realmente estamos muy contentos con el evento. El objetivo de la iniciativa es eso, es poder conseguir posibles nuevos colaboradores, conocernos entre diferentes empresas de diferentes sectores que han participado y dinamizar un poco el tema de relacionarse entre empresarios, ¿no? Yo creo que iniciativas como esta hay que continuarlas, queremos que participe más gente y por supuesto hacerlo en un espacio que podamos entrar todos, ¿no? Som l'únic mitjà d'aquí de la comarca que tenim l'audiència certificada per l'OJD. L'OJD és qui certifica institucionalment l'audiència i tenim més de 30.000 usuaris únics, més de 60.000 visites mensuals i anem increixendo, i això és el que ens dona la força perquè els nostres clients puguin oferir la seva empresa i a partir d'aquí donar-se a conèixer a la ciutadania i a l'audiència que segueix Vilanova Digital.